Com que tenim ja l'infraestructura muntada de l'Escamot Verd, que són els que dinamitzen totes les accions de l'Agenda 21 a l'escola, ells han presentat el projecte als nanos de primària, han fet la motivació, han elaborat el diagnòstic, han repartit els embolcalls i ara en aquesta última fase hem volgut involucrar els pares i per fer-ho hem demanat a l'Escamot Verd que vagi a fer una inspecció amb els pares i que els premi o els posi multes, de broma, per una mica també treballar aquest tema i que ells siguin conscients que la seva acció a casa és tan important com la nostra aquí a l'escola. Consisteix en parlar amb els pares i demanar-los com porten a l'entrepà del nen embolicat. El que ho faci bé, li donarem una medalla del mestre embolicador. I el que ho faci malament, li donarem una multa de necessita millorar, on aquí informa com pot portar l'entrepà al nen. Es muy buena idea porque de esta manera no tenemos que utilizar ni papel de plata ni otro tipo de residuos. Pones aquí el desayuno o la merienda y bueno, a mí me va genial y lo utilizo cada día. Yo ya fa més de 2 anys que no utilizo cap mena de paper, només això o la carmanyola. Què has posat avui? Doncs un entrepà de formatge. Avui un entrepà de pernil dolç. Un tallat i un entrepà de formatge. I una fruita. Avui he esmerçat un entrepà a casa meva i un tallat al bar d'aquí davant a l'hora de l'esmerxo. Sí, he begut llet amb cereals pel matí, després d'aixecar-me. Aquí al col·le no esmorzo perquè no em deixen, perquè em fan anar de cul tots. Un bocató de xurís. Unes torrades amb botifarra negra. A casa, un got de llet. Poma. Res. A veure, avui he esmorzat un entrepà i com que el faig a casa no l'embolico amb cap tipus d'embolcall. Miro